L'APM m'agrada molt. Generalment, ric. Crec que sóc capaç de riure-me'n de mi mateix. Estic preparadíssim. És impressionant! És apostolat! No, és una paraula inventada. És una paraula molt viva en francès, no? Que jo sí que he adaptat, és veritat. I ha fet forrolla. No és el aquest és el triple de Chuck Norris. Sí, Chuck Norris, que a mi no m'agrada. Lapsus. 365 graus sense problemes. Què passa? Que no són 365 graus. Clar, 180 per 2 són 360. I tant, home, i tant. Tira. També en Pablo Lasso. Tracta de mantenir la serenitat i en un moment donat, doncs, fins i tot explicar-ho. T'ha agradat el meu cop de cap? Sí, ha estat molt bé, eh? Són les coses del directe, això, eh? Aquí a Berlín, ho puc votar? No puc. Com voleu que jo, en ple directe, que tinc un cert catxet, doncs allò, votar... Ara votaré una mica. Que voti rubirosa! Vaig acabar votant. Esport 3. Per als de Xavi Pasqual. Però no vaig caure. Si hagués estat un pivot, home, em vaig a terra, segur. Però el saltet tampoc que faig, eh? Faig clac i em col·loco. Acompanyats per la policia. Va ser... Sempre hi ha algun carallot que passa pel mig. Sempre hi ha algun carallot. És que és veritat. El que hagués sortit de mi, sabeu què és? És clar que un bolet. Puta el cinquè i definitiu partit pel títol de la Lliga Endesa. Jo gesticulo moltíssim. A les transmissions és un espectacle de mans. Aquí mateix, ostres, les mans se me'n van. Que ets boig. Ni parlar-ne. Però què és això? Tens fartons per l'orxata? Durant 15 anys, Patrick Ewing... L'estatua de la llibertat. Això era el programa NBA Total. Tenia un efecte molt bo. Es diu Sharif Abdur-Rahim. És bona aquesta, eh? Demanar que em disfressi ara? No, home, no. Això no m'ho podeu demanar. Aquesta és una etapa passada. Disfressar-me? Res. Blado, li vaig parlant de... Les cametes. Heu vist les cametes, no? Com possible. Robi, que faci aquestes coses. Fins la setmana que ve. Ja us he dit que no em disfressaria mai més i he complert la meva paraula.